Hola a tots i totes, com esteu avui? Bé? En aquest vídeo el que farem serà recordar com es toca i es canta la cançó popular castellana Chocolate Molinillo. Per a tocar aquesta cançó necessitarem les notes La, Sol, Fa, Mi, Re i Do, però no patiu, que és molt fàcil. Primer fragment. Sol, sol, la, sol, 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 la, sol, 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 la, sol, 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 la, sol. Així. El segon i últim fragment seria mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. I la versió completa. I ara farem la versió amb acompanyament de guitarra. Començarem amb una introducció, després tocareu la melodia amb la flauta, després cantarem la cançó i per últim tocarem la melodia amb la flauta abans d'acabar. Ens acompanyarà a la flauta la meva filla Mireia per a que no toqueu a soles. Chocolate